Qui hauria dit a Miles Davis que el jazz s'ensenyaria a les escoles quan de petit la seva mare li deia que tocàs el violí perquè la música negra no era elegant? Aquests alumnes de 5è i 6è han fet sonar un ritme de jazz amb la flauta i les mans per acompanyar les improvisacions d'un trio de músics professional. He pogut conèixer millor aquesta música, he conegut instruments que sabia poc d'ells i pues, he disfrutat molt sonant tots junts. Quan ens diuen que faguem rimes o que toquem la flauta, per exemple, amb ells, pues, m'agrada molt perquè és com a molt emocionant. Prèviament ho han assajat a classe i també a casa gràcies als tutorials que el programa Toca Jazz a l'Escola ha penjat a internet, però avui, encuriosits, han pogut conversar en persona amb els músics. La música és fantàstica, a més canalitza moltíssim, moltes energies, l'estrès també és un vehicle per canalitzar-lo. No? Són projectes que fan ciutat també, no? I que d'alguna manera amb els temps ha de reinvertir, com ja vaig dir en el seu moment, socialment. Un total de 700 alumnes de totes les escoles del municipi de Maó participen en la iniciativa. La recompensa, un concert de tots ells al Teatre Principal de Maó, dia 19 de juny.